Bon dia, doctora Icampetto. Moltes gràcies per compartir una estoneta del seu valuós temps amb nosaltres. Voldria preguntar-li pel tema de l'educació. Com veu vostè l'educació avui en dia? Gràcies, Maria. Se'm sent bé així. Bé, moltes gràcies per convidar-me. Sí. Què m'estaves preguntant, Sí. L'educació, sí, l'educació. Ui, l'educació! Sí, sí. Que dius que està molt bé l'educació, no? Bé, sí, sí, jo penso que està molt ben educada l'educació, no? I bé, doncs, sí, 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 tinc bons educadors que venen als meus tallers de riure. Sí, pobres estan fatal, Sí, sí, sí. Necessiten teràpia de xoc del riure perquè la veritat és que... Bé, perquè estan molt pressionats, no? Estan molt pressionats i pobres tots, què vols que facin? Doncs apuntar-se a tallers de riure, no? En aquest país, molt, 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 molt. Molt. Sí. Molt. Sí. Gràcies. Interessant. I parlant de motivació, com veu vostè la motivació del nostre jovent en el món educatiu? Quina pregunta que em fas, El jovent, no? Sí, sí, també treballo amb jovent. Sí, sí. Parlaves de què parlaves? De la motivació, no? Sí, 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 estan motivats. Sí, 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 motivadíssims perquè, bé, perquè que es troben, no? Doncs a mi m'expliquen a les classes de teatre, no? Que faig amb joves, m'expliquen, no? Em diu, doctora Capello, és que avui el profe de no sé què, doncs no ha vingut. Sí. Sí, sí, l'altre dia m'explicava una nena, també m'explicava, escolta, diu, és que m'ha posat un profe que no sap d'informàtica i m'està donant informàtica i no té ni idea d'informàtica, jo li he d'ensenyar coses d'informàtica. Aleshores, clar, sí, molt motivats, molt motivats, motivadíssims, sí, sí, sí. Perdona, sí. Carai, això que m'explica ho trobo una mica sèrio, no? Trobo preocupant. En aquest panorama que estem contemplant, quin paper hi tenen les famílies? M'agrada això, Què em deies? Sí. Les famílies, no? Quin paper? Tenen un paperón, sí, paperón. Papelón, saps? Papelón. No té traducció. Papelón és un papelón. Sí, doncs sí. Tenen un papelón. Sí. És que, esclar, els pobres, doncs, mira, ja m'agafen els picos i tot, És que, escolta, és que les famílies, els pobres, els papes, les mames, tiets, tietes, avis, iaies i tot, doncs que estan allà per fer contenció i... Contenció! T'agrada aquesta paraula, Contenció. L'he après avui al diccionari, perquè s'ha de buscar paraules al diccionari. Sí. Què em deies? Doncs, sí. El papelón, tenen un papelón. Deixa que m'arrepenti una mica perquè és que ja me canso, ja només me canso de pensar-hi. Però clar, els joves estan pobres molt tan motivats que estan que a casa doncs no hi ha manera, de res. No hi ha manera de res. De res, t'ho resumeixo, de res, sí. I llavors, doncs, clar, els professors, els educadors, doncs també estan pobres pressionats, que els toca fer coses que no han de fer i fan coses que... Però també molt motivats, no? I entre aquesta poti-poti, t'agrada aquesta expressió també, ja veig la cara? Poti-poti és una altra expressió. Aquesta ja fa lletja, la presa, Aquesta m'encanta. Pues que tenim un poti-poti, però sí, bon humor, caminar, al final és el que... Sí, el que es fa tirar endavant, Sí, i que estic molt contenta, sí. Bueno, i què? Que ja s'ha acabat el temps. És que tinc aquest rotllo xarmoni. Bueno, que t'he de donar... Bueno, un altre dia convidaràs? I fins aquí el programa d'avui.